Aquest principi d'any, lluny de baixar, la corba de la Covid continua assolint xifres rècord en pandèmia. Després d'una petita davallada els darrers 7 dies, el nombre de positius ha seguit enfilant-se amb un nou màxim diari, els 43 registrats el dia 11. Del 7 al 13 de gener, el grup de recerca Biocom de la Universitat Politècnica de Catalunya ha notificat 200 contagis, amb la punta del dia 11, però amb 32 i 37 casos el dia 10 i el 13. Amb aquestes dades, la incidència del coronavirus assoleix el risc de rebrot més elevat en gairebé 2 anys, els 6.290 punts del dia 13, 31 vegades més sobre el pas a nivell molt alt. Des de la darrera actualització, la taxa de reproducció ha pujat mig punt, fins a l'1,42. Els positius, sobretot a causa de la variant Omicron, segueixen disparats, 200 en 7 dies, 329 en 14. El mateix passa a la resta de municipis de la Vall del Tenes, on els indicadors de la Covid no baixen dels 6.000 punts. Els contagis també estan desbocats i gairebé ja arriben als 7.000. Des de dilluns passat se n'han notificat més de 1.200. L'increment és del 22%. La mala situació epidemiològica es trasllada directament als ingressos als 3 hospitals de la comarca. Dimecres hi havia 133 pacients amb coronavirus, 22 més que una setmana abans, 75 a Granollers, 46 a Mollet i 12 a Sant Celoni. Mentrestant, el nombre de defuncions ha patit un augment significatiu des de dilluns passat. Aquest matí, la Generalitat ha notificat 13 morts més que fa 7 dies, el que deixa la xifra en 1.187 des de l'inici de la pandèmia.